Jo volia capturar els embassaments de Catalunya, volia que la gent pogués veure com baixava el nivell de l'aigua, com estava ara i com estarà d'aquí un mes o d'aquí dos mesos. Llavors, ens hem dividit els pantans per grups o per zones i cadascú s'encarrega de fer les mateixes fotografies ara, d'aquí un mes i esperem quan plogui. L'objectiu és sensibilitzar, capturar el moment i veure com evoluciona. O sigui, el que volem és que ens diuen que hi ha la sequera que és molt forta i que tota la història, però no ens ensenyen com és de veritat. Llavors, amb el dron tenim la perspectiva perfecta de com baixa el nivell de l'aigua. Exacte, fins que no veus aquella imatge que tu tens al cap de la Pertusa o el Congost de Montrevell ple d'aigua i la veus ara que fa veritablement pena, no n'ets conscient de com està. Crec que comencem a ser conscients de que si no fem alguna cosa ara, això és més real que si fiquem plaques solars a les teulades o qualsevol altra mesura. Si no gestionem bé l'aigua que queda als pantans, no obrirem l'aixeta. Llavors, nosaltres fem una crida que tothom qui passi per un pantà, un embassament, un riu, qualsevol espai on hi hagi aigua i ara mateix estigui inferior a el que ells se'n recorden, si ens envien una fotografia a la sequera del 22 a Twitter i a la sequera del 22 a Instagram, nosaltres ho compartirem encantats, perquè al final és documentar-ho i documentar-ho entre tots. És una manera d'ensenyar, i mai més ben dit, des de l'aire, que és potser la millor manera de veure com estan els pantans i de mostrar, pues, aquesta realitat tan crua que tenim.